En la meva opinió, jo crec que els casos de corrupció del Partit Popular s'han individualitzat molt i com que el partit ha volgut llevar-se part de culpa, que en la meva opinió jo crec que continuen tinguent-la perquè donats la quantitat de casos de corrupció que ha tingut el PP, jo crec que no és una cosa d'una persona o d'un grup de persones, sinó és algo més sistèmic, és un problema més de conjunt del partit. Algo un poco inexplicable para mí, el hecho de que haya tantos casos de corrupción y tantos juicios abiertos y siga ganando el PP. Yo personalmente es que no me lo explico, pero yo mi hipótesis es que muchas personas votaron por la fantasía de estabilidad. Algo sí que ha influido, pero yo creo que los españoles también se han dado cuenta de que a lo menos malo, pues para que fuésemos a peor, pues yo creo que han votado con conocimiento de que España necesitaba una estabilidad que yo hoy por hoy no veo que otro partido se la pueda dar. Igual és perquè els altres partits no han fet la feina com tocava i no han intentat transmetre als votants el que ells volen, saps? El programa que portaven, i a lo millor per això la gent s'ha trobat un poquet en la por i ha tornat a votar a lo que ja tinguem. Per el que pareix, no. En tot el que coneguem i en tot el que està així, i més en l'últim de Fernández Díaz, han augmentat en vots. Per tant, pareix ser que a molta gent el tema de la corrupció no li acaba de preocupar tant com pareix. Pues perquè tenien l'esperança d'este canvi, que seria per a millor i no ha sigut per a millor. Són tot prohibicions, tot són prohibicions. Entonces la gent pues, ha vist això, ha valorat i ha votat més al PP. Hombre, yo creo que ha habido bastante corrupción en este país y en este caso sí que afecta bastante. Sobre todo porque la gente no se fía hoy en día ya y lo mismo sí que bajan los votos por este tema de corrupción y eso. Pues porque yo creo que el PP ha luchat prou, y está fent prou per el poble i per tot, no? És que n'hi havia un pou molt fondo, que d'ahí no es podia eixir. Entonces, en qualsevol país coherent, el que tindríem és que un partit afectat per la corrupció durant tots aquests anys no és només que haver baixat, és que probablement tindria que refundar-se i tornar a néixer. I així tinguem el que tinguem. És el que hi ha. Pues la meva opinió en este tema és que un partit com el Partit Socialista i un partit com Ciudadanos, que en temes de matèria econòmica són tan diferents, perquè Ciudadanos té unes mesures econòmiques, té unes propostes econòmiques tirant cap a lo liberal, que podríem dir que seria més o menys les que proposen també el PP. Jo crec que això ha perjudicat al Partit Socialista. Fue para bien. O sea, realmente la política no es de decir esto es, no es de líneas rojas. La política es de negociación, es de hablar. Entonces hubo dos partidos que tuvieron la capacidad de hablar y ponerse de acuerdo, todos los demás no pudieron. Para mí fue para bien, desde mi punto de vista. Mayoritariamente no ha influido en que Ciudadanos los escaños que ha perdido, no creo que haya influido el pacto con el PSOE. Ha influido pues que gente que votaba al PP y se fue a Ciudadanos por los casos de corrupción, se han dado cuenta que Ciudadanos pues igual se decanta para un lado que para otro. Y entonces han dicho, pues vamos a lo que pensamos de siempre. No, jo no crec que això hagi perjudicat en absolut. Jo crec que això cada cap de partit s'ha perjudicat a ell mateixa. Pense, no crec que siga perquè hagi fet un pacte, perquè el pacte, baix el meu punt de vista, jo no entenc molt de política, però crec que estava molt bé. El que ells volien, en el que volien treballar, per a mi era molt acceptable. Pareix ser que sí. Vull dir, són els dos que van arribar a un pacte, un partit que se suposa que és d'esquerres com és el PSOE i un que diu que és de centre però és de dretes com Ciutadans, van fer un pacte en poca antinatura i possiblement la gent que solia votar al Partit Popular i estava un poquet farta d'aquest partit i havia passat a Ciutadans,
al veure aquest pacte ha tornat al PP. Per tant, dona la sensació, són els dos dels quatre partits, diguem-ne, un dia importants o més grans, són els dos que han perdut en escons. Pareix ser que aquest pacte que van fer no acaba d'agradar als votants, possiblement més del PP, que van passar a les anteriors a votar a Ciutadans. Pues perquè molta gent del PP li va votar a Ciutadans, entre que ella m'incluí jo, i vaig veure que li va ficar el veto que no volia Rajoy, i va voler fer en Sánchez, i Sánchez, un desastre també, de que no se poden veure, entonces, pues, per això han tornat al puesto on estàvem. Pues puede ser que haya perdido votos por eso, porque la gente de izquierdas ve a Ciudadanos como un partido más de derechas que de izquierdas, y puede ser que hayan perdido muchos votos por eso también. La prova la tens en que el PSOE ha perdut, Ciutadans ha caigut estrepitosament, Podemos no és que ho hagi fet millor, però tindran que preguntar-se directament en les cúpules dels dos partits què és el que ha passat i què és el que no han fet correctament, perquè, vamos, per molt que repetisquen directament en el PSOE que la culpa de no tenir un govern progressista és de Podemos, per molt que repetis que és una mentira, no acaba de convertir-se en deberes. Jo crec que el pacte de Podemos i Esquerra Unida és algo bo, és favorable a aquests partits, perquè, com sabem, la llei electoral perjudica els partits més minoritaris perquè tenen més dificultat per aconseguir representació parlamentària. És un partit com Esquerra Unida, que té molts votants, però poc repartits, o sigui, per comunitats autònomes, jo crec que li haurà afavorit, però està clar que n'hi haurà disputes internes en el partit, perquè n'hi haurà gent que estarà en contra d'esta unió. Entonces, té una part positiva i una negativa. Pues yo creo que el hecho de que haya bajado Podemos es la consecuencia de un cúmulo de variables. Una puede ser el pacto que hicieron con Izquierda Unida, que a lo mejor lo puede radicalizar más, no sé. Pero yo creo que hay más cosas. Creo que muchos vimos a un Pablo Iglesias cambiante, que a veces era el más bronco y rompedor del mundo, y otras veces parecía que era el que hizo el catálogo de IKEA. O sea, desde mi punto de vista, yo creo que hubo un poco más de recorrido para que las personas viéramos a Podemos y unos tomaron su decisión por una variable o por la otra. Yo creo que es una variable más. El pacto ese no tiene ni pie ni cabeza. Solamente es porque no gobierne la derecha. Y yo, conste que soy socialista, pero nunca les he votado. ¿Por qué? Porque a mí me gusta un partido serio. Y el que más serio le creo hoy es el Partido Popular, porque hace propuestas, habla de pensiones, habla de crear puestos de trabajo y los demás, hay el cambio. ¿Pero qué cambio? ¿El cambio qué? ¿Usted me va a garantizar a mí la pensión? ¿Usted me va a facilitar puestos de trabajo? De eso no se ha hablado nada. Así que eso es todo lo que tengo que decir. I això jo crec que ells han clavat un poc la gamba, perquè ells tenien unes altres expectatives i a lo millor la gent, jo crec que també el que ha passat és que ha votat, el vot este que ha guanyat el PP ha sigut per el voto del miedo que molt parlen en la premsa, a la gent li ha fet por, i entonces tot això ha fet que repercutisca a lo millor en el PP. Ja t'he dit, però no entenc molt de política, jo no soc molt política. És un poc estrany, perquè sí que possiblement, evidentment no al 100% van a coincidir en tot, però possiblement la majoria sí que anaven a coincidir en quant a ideologia, i sí que donava la sensació, de fet, molta premsa comentava, han estat traient enquestes, i molta premsa anava a pensar el tema del sorpasso quan ha sigut així. No sé, sí que és sorprenent, en aquest sentit, per a mi sí que és sorprenent que dos partits, un molt més clàssic com Esquerra Unida i l'altre Podemos, en totes les seves confluències, no hagi pogut traure tant com s'esperava. També és un poc culpa del sistema electoral, la llei d'ONT i tot el rotllo, que en aquest sentit, per exemple, partits com PACMA, que tinguin més vots que partits que tenen 5 escons i PACMA no en tinga. Pues perquè molta gent d'Esquerra Unida no volia Podemos, i entonces ahora tengo que votar, o sea, quedat en casa o habrá votat al PSOE. Pues mucha gente de izquierdas cree que
el pacto pues puede afectar porque el partido de Izquierda Unida no está en muchas ocasiones muy de acuerdo con la gente socialista y la verdad es que se ha notado por eso, porque en muchas cuestiones no comparten las ideas y ha bajado bastante. No, porque la gente está donándose cuenta de lo que tenía, de que no, de que eso no té futur, para mí no té futur ningún. Tampoc els ha favorit en aquest sentit. Se suposava que aquest millor de vots que tenia que aportar Esquerra Unida i aquesta confluència tenia que fer-se notar. No ha sigut així, tot el contrari, no ha sumat, no ha sigut el que esperaven i a partir d'ahir pues, se veurà. M'ho esperava en part i m'ha paregut que la gent, els mitjans de comunicació i els periòdics i tot en general han clavat por a la societat, en el sentit de que si guanyava Podemos passarien coses males per al país en general. Jo crec que això ha fet que molts votants de Ciudadanos hagin assegurat el seu vot votant al Partit Popular i això pues, ha afavorit el PP. Jo he definit aquest resultat com a que som un país de negres que ha votat el Ku Klux Klan. Sí. És heavy dir-ho, però bàsicament jo crec que és això. Crec que el PP ha tingut, no són ni litos de plastilina ni casos aislados, són una burrada de casos de corrupció que jo crec que haurien d'haver-se notat, però bueno, n'hi ha molta gent en pasta que se sent beneficiada per aquest partit, n'hi ha moltes grans empreses que se senten beneficiades en aquest partit, i possiblement, jo crec que estic segur que la campanya també de l'aport ha calat un poquet en la gent, possiblement més major que no jove. No ens oblidem, Hitler va ser elegit i via l'aport va convèncer a un país d'exterminar els jueus. No és igual, no és la mateixa forma, però el clavar por de que venen los malos, que són Unidos Podemos, ha fet també el seu efecte, la seva feina. És que segueixen sense voler parlar, entonces valoració és difícil. Segueixen sense ficar petos. Albert Rivera ha dit que no vol a Rajoy, l'altre que no ni se va estendre ni res, entonces pràcticament estem igual. Hombre, jo m'esperava més un augmento en Podemos, perquè s'ha quedat molt curt, Unidos Podemos, y que el PP no ganase tantos votos por el tema de corrupción y todo. Pero bueno, ahora está pendiente de un hilo porque lo que es PP con Ciudadanos están ahí. Pues sí, yo le he votado al PP, pero eso, porque vale más malo conocido que bueno por conocer. ¿Estás contenta en el resultado? Yo sí, mucho, y me puse muy contenta y aplaudí y todo, sí. No tengo mucha cara de contentidad, bueno. En definitiva, la democràcia és així, unes vegades se guanya, altres vegades se perd, però el que sí que és evident és que en ocasions te planteges un poc què és el que pensa realment la gent, si s'informa, si debatís, si parla, si comenta i si tot això, perquè si no a vegades és una cosa tremenda. No te pots figurar com encara passa tot això, i no és l'únic que pensa, no sóc l'únic que pensa aixina, però bueno, és el que n'hi ha. Espere que no, seria un fracàs molt gran per als polítics, sobretot. Però que hauria la possibilitat, qui sap, no sé. Jo no, espero que no. Espero que no sigui així. Jo crec que al final van a tenir que negociar, guste més o guste menys, però jo espero que no. Espero que no. Espero que donen altura d'estat i espero que no. Pues si no se hacen pactos y sigue la cosa tal cual, seguramente. No, no, no. No, per a res. Jo crec que en este ja n'hi ha prou, perquè l'únic que fan és un gasto tonto. I aquests diners que es donen als pobres per menjar, i aquests diners pels pobres, n'hi ha molt de pobre en Espanya, que estan oblidats, que és persones majores, que els desahucien de la casa con 80 i 90 anys. Tu te creus que això és normal? Això a mi, que soy pobre, se me rompe el corazón, ¿sabes? De que esa persona está trabajando toda la vida, ¿para qué? ¿Para qué está trabajando toda la vida? ¿Para que ahora, por hacerle un préstamo a un hijo, para apoyar al hijo, que es lo único grande que tenemos en el mundo, que no pueda pagarlo y lo desahucien? No es justo. Hay muchas injusticias, ¿sí? Y mira, de política no entiendo nada.
pero solamente sé que van a embochacarse, a embochacarse y a embochacarse. Y ya está. Y a pagar al pobre. Me extrañaría molt. Me extrañaría molt. Entre altres coses perquè, para bé o para mal, Ciutadans en estos moments està en que o recolza l'opció que per lo vist li han ficat en bandeja per a recolzar o directament es convertirà directament a treballar en un partit residual. No crec que vagin a haver noves eleccions. El que ja està per veure és com quedaran els pactes i com quedarà tot això. Però vaja.